Hola, soy Pepo, de la clase de sexto C de Alexandra. El meu conte que vaig a contar és El menjador. Com ja tots sabem, els cavernícoles i els dinosaures es llevaven mal. I va haver un pique amb els nòmades i els dinosaures. Però un nòmade i un dinosaure es van fer amics. I els nòmades es van enfadar perquè els nòmades i els dinosaures es llevaven mal. I aleshores la mare del dinosaure va anar al poble dels nòmades i va causar una catàstrofe. I va romper cases i terres. Però el dinosaurio pequeño va arreglar tot amb el nómada i van ser amics i ja està. Y adiós. Adiós.